Bon dia a tothom, com estàu? Bé, Aquella angoixa dels pares que passaran el curs del meu fill també era els meus alumnes han de saber tot això. Bé, és que els professors també han hagut d'aprendre a gestionar aquesta situació. David, què enyores tu? Jo enyoro els meus companys, però a la vegada estic molt content d'aquesta quarantena perquè m'ha donat temps a conèixer-me molt més. Nosaltres estàvem acostumats a classe que cada dia quan ens saludàvem primer fèiem un cercle de relació. Plantejàvem una pregunta i és la manera de tots mirar-nos a la cara, un pot de dir-nos bon dia, i hi ha dies les preguntes són més senzilles, més banals, i hi ha dies que toquen preguntes una mica més de transcendència. Perquè tampoc no importa estar sempre tot el temps fent voltes sobre el mateix tema, que tanmateix el tema el tenim molt present tot el dia. És un moment també introductori, una mica de trànsit, perquè és que n'hi ha que no se mouen ni dels mateixos 4 metres quadrats. Molt bé, Jenny. Com estàs vivint aquesta experiència de viure tancada en la teva família? està molt bé fer jocs de taula per les nits, cuinar junts. És un moment nostre, d'estar junts, de trobar-nos, que passa per davant en aquests moments, evidentment, de la vida acadèmica, i després sí que ja començam. Aquest curs d'enguany, a cap de nosaltres, ni a cap dels nostres alumnes, ni a cap de les nostres famílies, se mos oblidarà. Els aprenentatges que estan fent de vida els nostres alumnes és impressionant. Aquests nens se mereixen un monument, tots i cada un d'ells. La proximitat humana, això és molt important, i l'adolescència és molt important, i tot això se'ls ha esborrat de cop. Que pot ser, avui que és Sant Jordi, no han fet aquelles lectures de poemes. La vida és molt més que tot això.